L'Auditori és un vi molt especial per mi, elaborat en vinyes molt velles, màgiques de Garnatxa. La Garnatxa és una varietat única, molt sensual, molt delicada, molt difícil tècnicament de treballar, i jo des del 2004 que estic aquí elaborant vins al Montsant, doncs fins a la collita 2007 no he sigut capaç d'elaborar aquest Auditori. És una petita selecció de, a vegades no arriba ni 3.000 botelles per anyada, de vinyes molt velles de Garnatxa, d'alçada, cares nords, i és un vi màgic, no? Un auditori és un lloc on expressa al màxim la pau espiritual, escoltant la música acústica, i seria una mica com la catedral del projecte, no? La finura màxima, l'essència dels vins acústics. I la Garnatxa, doncs aquí, és una explosió de fruita, un nèctar de fruita, una sedositat increïble en boca, i és un vi llarguíssim i que també pot envellir moltíssims anys en ampolla.